El suïcidi segueix sent un dels grans tabús de la nostra societat. Per aquest motiu, el grup municipal de Ciutadans proposa a l'Ajuntament crear un pla local per lluitar contra aquest estigma i millorar la salut mental greument afectada en els temps que vivim. Pel Partit Taronja, el suïcidi és l'etern oblidat en les institucions públiques i una xacra social que es veu difuminada i distorsionada en les diferents estadístiques. Hi ha una dada molt alarmant i és que actualment el suïcidi ja deixa a Espanya el doble de morts que els que moren en accidents de trànsit, convertint-se d'aquesta manera en la primera causa de mort externa a tot l'Estat. Aquesta tendència està anant a l'alça, tot i la dificultat que hi ha per quantificar aquests casos. Preocupa especialment el col·lectiu dels joves, que en aquest cas els darrers estudis indiquen que les temptatives de suïcidis han augmentat un 30% entre les persones d'entre 14 i 17 anys a la nostra comarca els darrers 6 mesos. A més, l'any en pandèmia ha passat factura a la salut mental dels ciutadans. Per la distància social, la limitació de les visites a familiars i amics i diversos estudis confirmen que les taxes d'ansietat s'han vist augmentades conjuntament amb l'empitjorament de moltes situacions. Inclús amb les dades, que moltes vegades són difícils de quantificar, perquè a nivell estadístic hi ha moltes morts que, com no es pot assegurar que hi havia una voluntat d'acabar amb la vida, es classifica com un accident i, per tant, no hi ha objectivitat. I a pesar d'aquesta no objectivitat, l'augment és increïble, tant dels que acaben aconseguint acabar la seva vida com les tentatives. Per tant, jo crec que és un esforç que hem de fer i vincular-lo sobretot amb salut mental, que necessita també un reforç. Per tant, creiem important que com a nivell de ciutat hi ha un programa magnífic i que tenim un problema a la salut pública, a la sanitat, que és que la llista d'espera i després el seguiment dels professionals, tant de psicologia com de psiquiatria, a la sanitat pública, doncs són, bueno, els propis professionals ho deien, és impossible donar un bon seguiment als pacients que tenen aquest tipus de patologia a la sanitat pública. Ciutadans portarà al ple de maig aquesta proposta que busca crear un pla per ajudar a sortir els sabadellencs i vallesans d'aquesta difícil situació i acabar a la vegada també amb tot l'estigma que envolta les diferents malalties mentals. Volen crear una campanya de conscienciació i sensibilització en formació i informació i promoció de la salut mental. També demanen que l'Ajuntament treballi conjuntament amb la Corporació Sanitària del Parc Taulí mitjançant uns fons de recuperació europeus, els REACT-EU, que busquen millorar els dispositius de salut mental i prevenció dels suïcidis. A més, insten el consistori a declarar Sabadell ciutat compromesa amb la prevenció del suïcidi i que s'il·lumini cada 10 de setembre la façana de l'Ajuntament per visibilitzar el Dia Internacional de la Prevenció del Suïcidi.